Flora, què tal estàs vivint amb el Carles i la Melciora? Bueno, bastant bé. Conxi, Flora, l'Enric diu que marxem a viure a Cuenca per sempre. Per què? No sé. Sigui pel que sigui, et farem una festa de comiat com Déu mana. Això ha estat després de Papes, vull ser youtuber. Doncs ara et creo un canal. Estan tots amagats al seu lloc. Melciora, per què tu no t'amagues? No entenc per què hem de fer la festa aquí, a casa meva. Sorpresa! Oi que no t'ho esperaves? La veritat és que sí, m'heu dit des d'un principi que venia a una festa. Loli, vine a veure el teu regal de comiat. Que guai, heu recuperat el meu tractor. Perquè semblis la felicitat a Cuenca. I t'hem composat una cançó. Amiga Loli, quan quan te'n vagis a Cuenca, amiga Loli, fes-nos fes-nos un tots un favor. favor, Volem anar amb tu a jugar una estoneta amb el teu fill i amb el teu nou tractor. i amb el teu nou tractor. I ara el musicote. Hola, Pau, Jardí i Lila. Hola, Josep, què et porta per aquí? Veureu, he deixat la meva antiga feina per fer-me director de cine i tinc en mans un projecte que és una sèrie anomenada Perdudes en el temps. El problema és que el rodatge comença demà i em falta una actriu de l'edat de la Lila. Li agradaria participar? Si ella vol. Sí, Genial, ara porto el guió. Estic preparada per anar a viure a Cuenca. Loli, crec que t'has liat. No anem a Cuenca, sinó a Menorca i anem a veure el meu pare durant 2 dies. Ostres,